Tens treball. Sí, vi el programa de Ocupa't y vi que, pues nada, ofrecían en Virgin un puesto para comercial y nada, me lancé a por él. Pero David no es l'únic cas. Sí. Enhorabona, ¿eh? Gràcies. Bueno, ja tens treball. Sí, ja tinc treball. I, a més, has trobat el treball com? Preocupat, per Canal 9. Mira, hasta se emociona. No, me plores que plorem les dos. Bé, això és plores d'alegria, no? Sí. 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 Laura començà a treballar en Pollos Planes, que oferien Ocupa't 50 llocs de treball. En l'empresa s'han vist desbordats. Estimamos que estará sobre los 1.500 currículums, pero nos ha sobrepasado. La resposta en les xarxes socials ha sigut impressionant. En 11 programes hem presentat 800 ofertes de primera mà de tota la comunitat, explicades al detall pels nostres redactors, i hem anat allà on estava l'oferta, davall terra, dins l'aigua... Recapitulem, l'empresa d'esport d'aventura, Turi Aventura, busca... El programa continua rodant i oferint llocs de treball. I la fórmula funciona. Si a mí me ha funcionado, entiendo que a la mayoría de los valencianos pues también les puede funcionar. Entonces, que se animen a ver el programa y nada, que tengan mucha suerte. Ocupa't, de dilluns a divendres, a la 1:30 del migdia. El vostre èxit és la nostra ocupació.